Un 70% dels autònoms de comarques gironines no arriben als 2 anys d'activitat. La UGT denuncia que la situació d'aquest tipus de treballadors és insostenible, tot i que manté que comarques gironines és on han crescut més de Catalunya. La Confederació de Treballadors Autònoms de la UGT demana que hi hagi 3 escales de cotització segons els ingressos. Les comarques gironines és on ha crescut més el nombre de treballadors autònoms de tot Catalunya, on representen el 12% del total, i en el darrer any han augmentat fins a un 1,63%, segons dades de la Confederació de Treballadors Autònoms de la UGT. El sindicat, però, alerta que un 70% dels que inicien una activitat a la demarcació en aquest règim l'han de cessar abans de 2 anys. Tota la banda costera hi ha una explotació abusiva dels treballadors i treballadores del nostre país, així com dels treballadors autònoms, perquè s'acosta Setmana Santa i ja hi som. Llavors, a dojo, amb incompliment per part de convenis, amb incompliment per part de sous, amb explotació d'horaris, i a partir d'aquí anem-ho a fer fàcil, agafem autònoms. En aquest sentit, l'ens sindical demana un seguit de mesures per evitar els falsos autònoms o l'economia submergida. Per això proposen que s'equipari el dret de deducció de despeses al que tenen les societats o que els autònoms que treballen a casa puguin deduir algunes despeses de subministrament, mentre que, per altra banda, també demanen 3 escales de cotització. Si jo no arribo al salari mínim, jo estic d'acord en pagar una petita quota simbòlica per poder sortir de l'economia submergida, però que ens ajudin a poder-ho fer. Tot allò que superi el salari mínim, que aproximadament són el 75% dels autònoms i autònomes de les comarques gironines, què demanem? Que es quedi igual. I aquells que tinguin, el tercer tram, una renta molt més alta, que superi els 40.000 euros de rendiment, que aporti més. Fiscalment, el treballador autònom, l'autèntic autònom, paga el doble que una societat i paga 4 vegades més que aquestes empreses de l'IBEX. La situació en aquest moment és així. El treballador que aixeca la persiana, el que no es pot posar malalt, en aquest moment és el treballador més perseguit tributàriament, fiscalment, el que més ha de pagar. El sindicat ressalta que entre els 61.000 treballadors autònoms que hi ha a la demarcació, un 70% ho fa per emprendre, mentre que el 30% restant ho fa per necessitat. En aquest sentit, adverteixen del risc que es creï una bombolla emprenedora i que cal prioritzar la qualitat abans de la quantitat.